Els esplais de Vilafranca del Penedès volen saber si la vila és una ciutat Déu. Per fer-ho, la Creu Roja els ha proposat un joc que van començar a principis d'aquest curs i que ha consistit en analitzar diferents aspectes que van des dels carrers fins als serveis als ciutadans o l'accessibilitat. L'objectiu és saber si l'Ajuntament de Vilafranca compleix amb la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans a la ciutat, que va signar el 1998, i en què pot millorar. Creat pel Gabinet de Drets Humans de la Creu Roja a Catalunya, Ciutat Déu és un joc de taula que pretén divulgar una sèrie de valors a les ciutats i comprovar si els ajuntaments compleixen o no amb els seus deures. A Vilafranca, la iniciativa va començar fa un parell d'anys a les escoles, però des de la Creu Roja van pensar que calia treure'l de l'aula i posar-lo en pràctica al carrer. Per això, el maig de l'any passat, van proposar als tres esplais de Vilafranca si volien incorporar el joc a les seves activitats habituals, una iniciativa pionera a tot Catalunya. L'objectiu és que els infants puguin saber quines accions i quins recursos hi ha a Vilafranca, en aquest cas a Vilafranca, i quins són els drets que un té com a ciutadà. Hem de recordar que Vilafranca té signada la Carta de Salvaguarda dels Drets Humans a la ciutat i, per tant, ha de complir els drets dels ciutadans. Hem de conèixer també aquests drets i, si no s'estan donant a terme, doncs poder-ho denunciar, sempre amb un to crític positiu i constructiu. Per tant, doncs, l'objectiu és fomentar, conscienciar amb aquests infants i joves els esplais dels drets que tenen a la ciutat. El joc ha comptat amb el suport d'un grup de voluntaris de la Creu Roja que han acompanyat els nens i nenes i els seus monitors i els han orientat en l'organització d'activitats relacionades amb el joc. Un d'aquests voluntaris és el Xus, que creu que l'objectiu s'ha complert. Els nens, des del primer moment, s'han sentit molt vinculats en aquest projecte i molt conscienciats. La tasca que han fet els monitors també ha sigut molt important a l'hora d'aquesta conscienciació. Però dintre dels objectius de lo que és el Gabinet de Drets Humans està la conscienciació i la sensibilització. I nosaltres creiem que en aquest cas han arribat molt bé a aquest objectiu. Lo important és que si gent jove, gent que d'aquí uns anys serà la societat del futur que ens gestionarà nosaltres, i tenen aquest procés de conscienciació, no?, tan important. El joc tracta diferents aspectes que han permès als nens i joves copsar els problemes i les virtuts de Vilafranca de primera mà. Hi ha una carta que parla si les persones amb discapacitat poden caminar, poden accedir sense cap problema, doncs, a tots els espais de la vila, poden ser municipals o no. Per tant, una activitat el que pot ser, i el que es va fer en un dels esplais, és doncs, que els infants s'embenaven els ulls i veure si podien creuar els carrers, si podien anar a l'Ajuntament, si podien entrar a les escoles. També doncs, un infant amb cadira de rodes, si pot també doncs, creuar el carrer, si té algun problema per poder accedir als autobusos urbans. Un altre dels problemes més greus que s'han trobat és la manca d'informació. Una pàgina web no prou clara de l'Ajuntament i a vegades han anat a fer activitats i s'han trobat els jocs tancats. No? Un cas que em va sorprendre molt el primer dia que van fer la presentació va ser que van anar a visitar el centre obert i estava tancat. No? I en quin contrasentit, no? El centre obert tancat. No? Això ha sigut una de les coses que més les ha arribat. Després, a nosaltres, com persones de Creu Roja que han treballat això, tant voluntaris com tècnic, també hem vist que ha hagut un nivell de falta d'arribar a aquesta informació tan important a lo que és la ciutadania. No? Les conclusions del joc les presentaran públicament el 16 de maig. La voluntat de la Creu Roja és que l'Ajuntament en prengui nota. Nosaltres el que volem és que els infants i els joves als esplais puguin identificar aquests recursos que s'estan fent bé, que tenim a Vilafranca, i els que no. La idea és que aquells que no, aquelles mancances d'espais, d'equipaments, doncs puguin ser presentats a l'Ajuntament de Vilafranca, que ells ens escoltin, que valorin i que posin en valor aquest treball que han fet els joves i que hi posin solució. Amb tot això, esperen que el joc tingui una aplicació directa i que serveixi per millorar la vila. El concepte Ciutat Déu és un concepte molt important per nosaltres, per Creu Roja i en especial pel Gabinet de Drets Humans, perquè és que la ciutat intenti adaptar-se a un compromís polític que ha agafat en el moment de signar la carta i que això arribi als joves, si els joves agafen aquesta consciència de les necessitats de la ciutat per ser una ciutat Déu i que ho demanin als seus representants és importantíssim per nosaltres com a institució, com a organització Creu Roja, però també com a societat. No?